coincidit 3 famílies, que és la germana amb el fill i el seu marit, els meus pares i nosaltres. Per tant, estem 7 persones aquí a casa i vulguis o no sempre tens la manera d'estar entretingut, ja sigui jugant amb el nen o buscant maneres per distreure'l, que faci els deures i altres, o bé jugant jocs de taula amb tota la família, fent puzzles, i d'altra banda tenim la sort que trobem aquests moments sols per veure sèries, per veure pel·lícules, i bàsicament aquestes són les nostres hores. També la sort és que tenim algú d'espai per fer alguna d'exercici i aprofitem i si vols estar sol doncs te'n vas a córrer, no? Però aquestes són bàsicament les hores del dia. Bueno, el mantenir la forma està resultant bastant complicat. Sí que és veritat que nosaltres per sort tenim algun de terreny i dono voltes al terreny o faig els meus exercicis, però no és el mateix que estar en dinàmica d'equip, les rutines diàries, el poder entrenar amb altres jugadores. Jo ho trobo a faltar i és veritat que la forma es perd. Sí que el to físic ho intentes mantenir, però no és el mateix. Sí, i tant que estic en contacte amb algunes de les meves companyes d'aquí, i no només d'aquí Girona, sinó excompanyes o amigues que he anat coincidint durant tots aquests anys de professional, no? Al final és important saber com estan elles, com està la seva família i com és el seu dia a dia. Tots necessitem recolzament anímic i una mica de comunicació per saber que tots estem passant el mateix i que ho passarem de la millor manera possible. Sí, sense cap mena de dubte és la temporada més estranya que he viscut mai en els 20 anys que porto jugant a bàsquet. Començant per una lesió greu que no havia tingut mai, que per mi és algo especial, evidentment, i seguint per una inundació a Fontejau i acabant per el coronavirus que ha sigut el que ho ha acabat de rematar, no? Al final, bueno, una temporada estranya, una temporada surrealista que haurem de superar tots i esperem que la situació s'estabilitzi una mica, que no hi hagi més repercussions negatives i la gent ho pugui superar de la millor manera possible. Bueno, pateixes una lesió així de greu i el primer que penses és quant de temps estaré fora, què puc fer per retallar temps, com podem agilitzar la situació, no? I què és el que puc fer jo per començar a treballar i estar preparada per el dia de demà. Bàsicament això, evidentment se't cau tot a terra en el moment de la lesió, però ho remuntes ràpid perquè aquesta situació s'ha de superar com a possible. En una recuperació de 6 mesos, evidentment que tens dies que estàs a dalt, dies que estàs a baix. Bueno, jo tinc el problema que sóc una persona molt activa, sóc molt inquieta i que no em sé estar en un sofà estirada. Per tant, sí que havia de tenir molta més paciència i el primer mes em diuen tu has d'estar del llit al sofà, del sofà al llit. A mi se'm fa una muntanya. Però bueno, per sort tinc persones al meu costat que tenen molta paciència amb mi, que han aguantat bastant i m'han fet veure les coses en diferent perspectiva, i això ha ajudat a que el dia a dia fos més lleuger, no? Més portable. I res, el dia a dia, doncs, bàsicament quan acabes aquest mes, al final era fisio, treball físic, fisio, treball físic, no gaire més que això. Quan es va reobrir Fontejau, bueno, per nosaltres va ser algo molt, molt especial, no? Gràcies a l'ajuda de tots aquests treballadors que es van deixar la pell, a les entitats, a totes les institucions, no? que van fer possible tot això. Al final nosaltres tornàvem a casa per jugar davant d'un Perfumeries Avenida, no? I el pavelló estava ple de gom a gom. I a més, per mi ja era algo especial, sí, perquè coincidia amb la meva reincorporació a l'equip, doncs al final va ser tot una passada, va ser molt especial. El millor moment de la temporada, bueno, per mi ha sigut una temporada amb molts bons moments, no tant, però amb el que em quedo jo és el dia de la tornada a Fontejau després de la inundació del Glòria, quan estem totes les jugadores esperant en el túnel de vestidors. Llavors el moment de sortir corrent totes en fila i fer el crit allà al mig del camp, davant de la teva gent, del teu públic, per mi va ser el moment més emotiu i més maco.